Fins al 25 de febrer es poden presentar propostes per participar als pressupostos participatius de 2019, dotats amb 190.000 euros, ja que la comissió va aprovar destinar 10.000 euros dels 200.000 a uns pressupostos joves. Una oportunitat per proposar un projecte d'inversió de qualsevol àmbit que es podria fer realitat si acaba sent el més votat. Amb aquesta idea, ahir la regidora de Participació Ciutadana, Elisabet Romero, va fer una sessió informativa al casal de la gent gran de Vallirana per tal de fer arribar aquesta iniciativa a la gent gran del municipi, cada vegada més activa i participativa en les iniciatives municipals. La regidora i la tècnica de participació, Núria López, van explicar tot el procés, van resoldre els seus dubtes i van ajudar-los a redactar les seves propostes. El període de votació serà del 22 de març al 7 d'abril.